Benvingut a un d'aquests vídeos de la meva rutina de matí. Crec que ara feia bastant de temps que no en parlàvem i han canviat algunes coses, així que et volia explicar què ha canviat. I bàsicament el dia comença a una hora molt indeterminada perquè estic intentant apurar molt l'hora de despertar-me i de fet m'agradaria poder-me despertar sense alarma cada dia. Seria el meu somni, però encara no hi som. Llavors aquests dies sona l'alarma i toquen al lavabo perquè la biologia no perdona. Tinc el costum sempre de mirar el mòbil només per confirmar que no ha passat cap emergència familiar o vital durant la nit i que no tinc trucades perdudes i coses així. És algo que em faria com molta por, però tampoc vull entrar a xarxes ni res. I un cop ja m'ha acabat aquestes gestions matinals, toca el cafè. Et diria que sóc una d'aquestes persones que diu que fins que no es pren el cafè de bon matí no és persona, però és que, primer, és veritat, i segon, és que tampoc sé què fer si no prenc cafè al matí. És com que no estic desperta encara, llavors durant aquest temps el cafè em dona una cosa per fer. Llavors tinc una cafetera feta del dia anterior ja, em poso el cafè i ja està, un cafè amb llet de bon matí. També és molt important que la nit anterior m'hagi deixat preparat l'iPad per poder escriure el meu diari. Crec que fa unes setmanes t'explicava que feia ser una aplicació que es diu Day One per portar un diari i he trobat que al matí, amb l'estona que em prenc el cafè, és una molt bona estona també per escriure una mica en aquest diari. No és res de l'altre món, algun dia escric 2 frases, algun dia 2 paràgrafs, però m'agrada explicar què vaig fer el dia anterior per així pensar que d'aquí un temps podré entrar i com recuperar aquest record. Em fa molta il·lusió. Tot això és un canvi significatiu, perquè jo, anteriorment, si has seguit el canal, m'agradava molt aprofitar la primera hora del dia. I potser m'havies vist provar que feia mobilitat a la primera hora, o que intentava treballar amb els projectes personals i potser feia guions per a vídeos o editava vídeos. Hi havia vegades que també anava al gimnàs de bon matí. I és que per a mi era aquella filosofia de si guanyo una hora al dia, puc fer una cosa que per a mi és molt important i després ja el dia es pot complicar molt, que jo ja he anat al meu gimnàs o jo ja he fet el meu guió del vídeo. Ara la filosofia és completament diferent. Ara allargo molt l'hora d'aixecar-me per poder dormir molt i m'he donat que així tinc més energia i estic de més bon humor durant el dia. Llavors m'agrada dormir i després fer el meu cafetó a poc. De fet, aquí pots veure que porto un muntó de dies seguits ja fent això del diari que em fa molta il·lusió. Un cop ja hem fet el cafè i hem escrit el diari i tot això, ja toca començar a organitzar una mica el dia. I aquí m'agrada molt 2 aplicacions. Primer, entro a recordatoris i reviso si hi ha algun recordatori que vull posar, o coses que hagi de fer per avui, o coses d'altres dies que se m'han passat i he de fer, i m'agrada tenir tot el que he de recordar en un mateix lloc. Un cop he revisat tant els meus recordatoris més personals com els projectes personals, com aquest canal de YouTube, per exemple, entro al calendari i llavors ja començo a fer una mica de time blocking. És un time blocking com molt genèric, Només hi poso a quines hores treballaré avui, a quina hora dinaré, a quina hora aniré al gimnàs, però ja una mica perquè el dia comenci a agafar forma i pugui veure què és realista fer. Si fer tots els recados que volia i passar-me 2 hores al gimnàs és realista, o potser millor que m'ho canviï o que em posi un recordatori pel dia següent. Però intento jugar amb els colors i l'aplicació de calendari per així tenir-ho actualitzat a tots els meus dispositius. Arriba un moment que toca aixecar-se del sofà i començar a fer coses de persona adulta, com per exemple recollir el rentaplats, o recollir la roba estesa, o aquestes coses que fem una mica tots. I això sempre ho feia amb un podcast de fons o un vídeo de YouTube o així, però ara intento fer-ho només amb la meva ment sense estar com contaminat ja consumint coses. Igual que vestir-me, que també hi ha dies que m'he de vestir més vestit per anar a l'oficina, entre cometes, i altres dies que em poso més un xandall perquè treballaré des de casa. A continuació em rento la cara i em poso una mica presentable per estar amb altres éssers humans, però he deixat de fer la meva rutina de skincare dels matins. Al vespre sí que ho faig i em poso crema hidratant i tot, però als matins prefereixo rentar-me la cara i ja està. És com que no em vull posar cremes i productes per després estar tot el dia a casa meva sense fer res. Llavors, algun dia ocasional potser sí que em posaré crema solar, però és més l'excepció que no la norma.
I en dies que toquen a l'oficina, així que al matí no té més secret que motxilla, moto i cap allà. Els dies que treballo des de casa, doncs ara ja seria com una mica la segona sessió d'organització. Començo a obrir ja l'ordinador de la feina, em preparo, agafo la meva llibreta i allà començo a mirar més específicament què he de fer avui a la feina, quines reunions tinc, quines haurien de ser les prioritats del dia, quines coses he d'enviar avui sí o sí. I m'intento organitzar amb la meva llibreta, que és on tinc una visió setmanal i tinc clar quines coses van a on, allà tinc la meva to-do list i m'ajuda molt a una mica veure què puc fer en una setmana. Quan tinc clares aquestes coses i he revisat una mica els emails, el que faig és fer com un segon time blocking del dia, però en aquest cas és en l'ordinador de la feina, en el calendari de la feina, i aquí sí que és molt més específic. Aquí em poso en el calendari cada reunió que tindré, cada estona que estaré treballant en alguna cosa, i tot el meu dia és quasi tot ple de petites reunions o amb gent o amb mi mateix, o sigui, estona de concentració, on poso literalment tot el que vull fer aquell dia. Això pot semblar una mica obsessiu, però per mi és la millor manera de ser realista amb el que puc arribar fent un dia. Donar-te hores específiques de en quin moment passa cada cosa és difícil. Com et deia, m'agrada aprofitar molt per dormir, i això vol dir que a vegades el despertador sona a les 6:30 i a vegades a les 8 del matí. Però sí que em quedaria amb aquestes dues idees. Dormir tant com pugui, al final, com més dormo, més energia tinc, de més bon humor estic, tinc més facilitat per concentrar-me, estic menys irritable. Hi ha molts beneficis si dorms molt. I després també intentar no entrar en xarxes socials en cap d'aquests moments. Com has vist al matí, un moment agafo el mòbil, però intento que sigui una estona encara molt meva i no distreure'm en què opina altra gent, què està fent amb la seva vida. És com que intento centrar-me en les coses que a mi realment m'importen. Si tens curiositat per saber més sobre com m'organitzo, et deixo aquí un vídeo de la setmana passada on parlàvem del meu sistema productiu que estic aplicant últimament, i si no ja ens veurem ben aviat amb un altre vídeo. Adeu!